El donant enxarxat. Més que enxarxat, està enganxat. És aquest que va a donar sang però està més pendent del mòbil, tirant-se fotos als dits dels peus, es tiren fotos a l'agulla que li queda clavada aquí, ho pengen a Instagram, a Facebook, pengen fotos de la bossa de sang, que jo no sé si algú pot clicar un m'agrada a Facebook d'una foto d'una bossa de sang. De totes maneres, jo crec que tu no ets un donant enxarxat. No, perquè si fossis un donant enxarxat no m'estaries mirant a mi, estaries mirant al mòbil. Quan aneu a donar sang no us maregeu. L'única cosa que us interessa és si hi ha wifi a l'hospital. I tu, quin tipus de donant ets? Ens és igual, perquè us necessitem a tots. Marató de donants de sang 2.0 de Catalunya, del 17 al 24 de gener. Apunta't a donarsang.gencat.cat.